una sèrie de millores a nivell de portàtils, a nivell d'ordinadors. Cada vegada s'exigeix una mica més el fet de tenir bon material TIC, perquè cada vegada fem més videoconferència. A nivell de joves també, perquè cada dia s'utilitza més l'ordinador. Tenim ara unes tablets perquè ells també puguin tenir contacte amb les seves famílies, poder fer videoconferències i, en definitiva, tot aquest nou material és per la millora de la comunicació del centre amb la resta de persones, institucions, famílies i demés. El fet de poder fer servir aquestes subvencions de Next Generation i renovar els equipaments ens donen garantia de poder utilitzar sistemes operatius actualitzats i amb la suficient seguretat com per puguin estar a la nostra xarxa sense significar un risc. I això també se nota en que el que és important és que els educadors se dediquin a les persones a les que tenen, en comptes de dedicar temps i esforços en la informàtica, que no hauria de ser la seva prioritat. La seva prioritat al final són els usuaris finals.